donat que el, el FLA no ha servit en aquests moments per a donar compliment, l'Estat té que garantir en tota Espanya que no hi hagi de, desabastiment de, de, de fàrmacs. Per tant, és una qüestió de caràcter estatal, no és només una responsabilitat de caràcter autonòmic. Si estem davant d'una situació en la que es pot produir un desabastiment de fàrmacs, L'Estat té que garantir, perquè el Sistema Nacional de Salut existeix i estem parlant d'una qüestió que afecta els drets fonamentals de la persona.